Hola, sóc la Lluïsa Melgares, he nascut aquí a Terrassa, estic casada, tinc dos fills, vaig estudiar a la Universitat de Bellaterra, sóc llicenciada en dret, m'agrada molt la professió d'advocada per la llibertat que em dona. Les meves aficions, pues, caminar per la muntanya i viatjar. També m'agrada escriure i sobretot escriure llibres de viatge. En relació amb la política, pues, bueno, la meva relació fa molts anys. Va ser una sorpresa per mi perquè jo era una ciutadana normal i em van oferir entrar a la política i penso que és una oportunitat, com un regal a la vida, perquè és la forma de treballar per la gent i veus la seva incidència i com afecta a la vida de les persones. Per què tot per Terrassa? Pues, jo vaig marxar de l'Ajuntament, era regidora, amb el Jordi Ballart, per coherència, i tot per Terrassa em dona una llibertat que no té preu. Què puc aportar a l'Ajuntament? Pues jo crec que puc aportar experiència, però sobretot el que m'agrada aportar és una nova forma de fer les coses, que penso que és el que em defineix a mi, que és fer les coses i canviar-les, intentar canviar-les perquè, bueno, perquè tothom tingui igualtat d'oportunitats. I penso que els polítics el que hem de pensar sempre el que fem i el que afecta en el futur les nostres decisions i que és una responsabilitat molt gran.